Per què els taxis de Barcelona són grocs i negres? Tot va començar amb David S.A., una empresa catalana fundada per Josep Maria Armenguer l'any 1913. Fabricaven cotxes lleugers i barats i volien competir amb les grans marques. D'aquí el nom de David, per la metàfora bíblica. En pocs anys van convertir-se en referents, però quan el fundador va morir el 1917 en un accident d'avió, els nous propietaris, els germans Morer, van fer un gir de 180 graus. Comparteix el vídeo i segueix-nos per descobrir més històries com aquesta. No més cotxes de carreres, ara l'aposta era als taxis. Van començar a fabricar taxis negres amb detalls grocs per fer-los més visibles i més fàcils de reconèixer entre els llums i els colors de la ciutat. El 1931 es va decidir que aquesta combinació original de groc i negre fos la norma per tots els taxis, norma que encara segueix vigent. Amb la Guerra Civil, la postguerra i l'aparició del Seat 600, David S.A. va perdre llicències i no va poder sobreviure. Tot i això, el seu llegat va quedar per sempre, el color dels taxis a Barcelona. A tu t'agrada aquesta combinació? Deixa-ho als comentaris. A mi, personalment, m'encanta.